i m'agradaria presentar-vos el meu projecte Natura, l'assassí invisible aprenent sobre la diabetis. En l'actualitat, vivim en una societat que rendeix culte al menjar ràpid, els plats precuinats i els aliments ultraprocessats, on cada vegada es dedica menys temps a la cuina casolana que tant recordem dels nostres avis, costums que estan afectant principalment a les noves generacions. És per això que vull introduir aquest tema en la població més jove. En primer lloc, perquè es tracta d'un problema de salut pública que causa grans quantitats de morts per any, amb el cost econòmic que suposa per al conjunt del país. I en segon lloc, perquè és una malaltia prou coneguda socialment, sobre la qual considero que és interessant conèixer. En la primera fase del projecte es treballa junt als alumnes de secundària de l'Escola Gavina, explicant-los els conceptes i mecanismes biològics bàsics de la malaltia que ocorren dins del nostre organisme, així com reconèixer els símptomes, seguir un possible diagnòstic i buscar el millor tractament, per a que, en definitiva, tinguin una visió científica de com s'arriba a actuar davant d'una malaltia com aquesta. En la segona fase, els estudiants construeixen un videojoc que permet als alumnes de primària ficar-se en el paper d'un detectiu en busca de proves per a aïllar el nostre assassí i aprendre a gaudir d'uns hàbits saludables. T'atreveixes a desemmascarar l'assassí invisible?